Hola, què tal? Som a la Universitat de Vic, a la Universitat Central de Catalunya, concretament a l'Espai Bernis. Avui som aquí perquè el programa d'aquest mes de gener de l'Anem per Feina té a veure molt amb aquesta casa on ens trobem, perquè el tema és universitat i empresa. Volem conèixer de primera mà quina és la fusió entre la formació i el món empresarial, aquest teixit que hi ha tant a la nostra comarca com la del Ripollès, com també del Bages i de l'Anoia. En definitiva, aquest conjunt de comarques properes a la universitat, tant a Vic com a Manresa, i que poden doncs, beneficiar-se d'aquest món empresarial, en aquest cas del món de la formació i concretament de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Serà d'aquí uns moments. Doncs bé, ja estem asseguts i tenim ja els nostres convidats aquí per parlar d'universitat i empresa. Tinc aquí a la meva dreta el rector de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, el senyor Jordi Muntanya. Benvingut, Jordi. A la meva esquerra tenim el senyor Valentí Martínez, que és el director general de la FUP, Fundació Universitària del Bages, oi? Molt bé. També ens acompanya el senyor Pere Casals, que és el director general de Casals Cardona i, a més, president de la Cambra de Comerç del Bages. Correcte. Benvingut. Gràcies. I, finalment, també ens acompanya el senyor Ramon Vilardell, que és el president de la Fundació Eduard Soler de Ripoll. Benvingut. Sí, gràcies. Val a dir que també ens falta una convidada, en aquest cas, que és la Montserrat Braut. Ella és empresària i també presidenta de la Cambra de Comerç d'Osona, però una grip bastant potent ha fet doncs, que no ens pugui acompanyar. Si els sembla bé, comencem una mica. El tema d'avui, ja l'hem dit al principi, és empresa i universitat. A veure doncs, com va tot això. No? M'agradaria doncs, que comencés el senyor Jordi Muntanya, rector de la universitat, fent una breu explicació d'aquesta fusió, tot i que ja fa temps, però que en el temps que portem doncs, està donant la raó a la gent que va apostar-hi i segurament a molta gent que no ho tenia massa clar. Però al final aquesta fusió Vic-Manresa-Osona-Bages està donant els seus fruits, rector. Home, està donant els seus fruits d'una forma espectacular. Espectacular, vull dir. Jo crec que els que vam ser artífecs i vam estar treballant junts durant pràcticament un parell d'anys per aconseguir això, jo crec que no ens esperàvem, i em corregiràs en tot cas, Valentí, no ens esperàvem l'èxit de la fusió. En molts aspectes. No era fàcil, punt primer. I no entro entre Vic i Manresa, Manresa i Vic, que a mi no em toca. Això ja seria un altre motiu d'un altre debat. Això seria una altra cosa. Vull dir, fora d'això. Vull dir, era... Jo diria, comencem una mica des del principi. Un dels objectius de la Universitat de Vic, quan era la Universitat de Vic sol, era buscar una mena de diferenciació amb altres universitats i expandir molt en el territori. Ja teníem alguna experiència, per exemple, amb Ripoll, amb la Fundació Casals, Eduard Soler, i això ho vam veure com una oportunitat de sortir-se una mica del mig i anar cap allà. I vam fer bastantes accions. Ens vam aproximar a Manresa amb aquesta intenció, és a dir, com cobrir un territori molt més gran i tal. En aquells moments els estudis universitaris de Manresa, que depenien de la Fundació Universitària del Bages,
estaven adscrits a la Universitat Autònoma de Barcelona. D'alguna forma, crec que l'aproximació, quan vam començar a parlar, va ser, escolta'm, tenim fins i tot alguna cosa que estem competint. Vull dir, per què no mirem de col·laborar, de fer alguna cosa una mica més conjunta? Jo crec que va ser vam iniciar sondejos, però al final vam arribar a la fusió. No entrarem al procés perquè no ve el cas, però sí que en el 2014 es crea la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. I voldria dir amb sinceritat que crec que és una nova universitat. És una universitat nova que neix amb dos campus, una a Manresa, una a Vic, i que comencem a elaborar un treball conjunt. Jo recordo el primer any ja vam fer un màster, un MBA conjunt que es fa a Vic i a Manresa i a Manresa i a Vic, i els alumnes es traslladen d'un lloc a l'altre. Aquest any hem fet la tercera edició i anem per la quarta, no? I a partir d'aquí ens hem entès molt bé, cosa que no era evident perquè jo diria eren dues cultures organitzatives diferents, però ens vam entendre, jo crec que ens vam entendre, crec que li vam posar-hi moltes ganes, però també és cert que curiosament els nostres equips de les universitats també s'han entès molt bé. Jo crec que tothom ha reconegut les avantatges que té això, i si hi havia alguna reticència, jo crec que s'ha marxat molt, molt ràpidament. Hi ha, per exemple, un fet que jo crec que és espectacular, que és que estic convençut que la Facultat de Medicina, que hem estrenat aquest any, una facultat nova, amb un grau nou de Medicina, que era un tema molt difícil, estic absolutament convençut de que no hagués sigut possible si en el 2014 no haguéssim fet aquesta Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya. Això ens ha permès massa crítica, ens ha permès una penetració territorial amb tots els mitjans assistencials, i jo crec que la Unió ha de fer la força, això s'ha vist claríssim que sí. Per tant, jo em sento orgullós d'haver participat en això, estic molt satisfet i jo crec que això és imparable. Però s'ha demostrat, a més, ja paro aquí, s'ha demostrat amb números. Les matrícules, aquest any la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, ha crescut un 12% d'alumnes amb uns graus que en el sistema universitari català han baixat un 5%. Per tant, en termes de quota de mercat hem ampliat molt, no? Per tant, satisfacció. Jo sóc de caràcter optimista, per tant m'imagino que algun roce, alguna cosa n'haurem tingut, però honestament no me'n recordo. Crec que deu anar tot molt bé i crec que té un gran futur aquesta Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, no? Des de Manresa suposo que la visió és bastant igual. Se m'ha adelantat el rector, perquè jo volia començar per aquí, no? Crec que era a finals d'any que vàreu fer la presentació de tot dels números, no? Uh-huh. I que per tant demostren que el que ell diu no són paraules, sinó que hi ha uns números que ho reflecteixen. Totalment. No? Amb la línia que diu el rector, jo crec que si tinguéssim que analitzar-ho des d'un punt de vista empresarial, no? Estaríem parlant d'un cas d'èxit. Sí. Sí, clar, parlar ara de l'entitat federada entre Manresa i Vic creant la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, doncs quasi no té mèrit. El que tenia mèrit és haver-ho plantejat fa 6 anys quan vam començar les converses, no? On hi havia molta reticència des d'un punt de vista organitzacional, on hi havia molta reticència des d'un punt de vista universitari i on hi havia molta reticència des del punt de vista de ciutats. No oblidem que Manresa i Vic històricament han sigut dues ciutats que han estat d'esquenes, no simplement no mirant-se, sinó d'esquenes. Comencem el 1345 amb el bisbe i amb el rei Pere III. No? Per tant, jo crec que en aquest sentit hem fet una aposta decidida per fer coses conjuntes, i en aquest sentit ens ha sortit bé, no? No només des d'un punt de vista qualitatiu, amb increment de l'oferta d'estudis, de postgraus, de màsters, és a dir, amb producció acadèmica de recerca,
sinó també des d'un punt de vista quantitatiu. I l'evidència més clara és la que feia referència al rector, és a dir, hem incrementat la gent que aposta decididament per estudiar dintre de les nostres aules, i això és bo, no? I amb la cirereta aquesta d'aquest curs 17-18, amb la incorporació de la Facultat de Medicina, que penso que això ens ha de donar un salt qualitatiu des del punt de vista universitari de primer nivell. Vist ara en perspectiva, estem contents d'aquell inici que vam fer en el seu moment, i aquest any per primera vegada, el juliol, a Manresa, comencem a tenir els primers titulats de graus de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, que com molt bé deia el rector fins ara, eren graduats per la Universitat Autònoma de Barcelona. Per tant, cofois de participar en aquest projecte. Una de les coses bones i que també es varen comentar és que jo no sé a Vic si també s'us ha anat fent, no petit, però sinó que heu d'anar ampliant a Manresa. Exactament, aneu ampliant, i també hi ha uns projectes d'ampliació, sí, bastant importants. No? De fet, la setmana, última setmana d'aquest mes de gener, primera setmana del mes de febrer, comencem l'edificació de la FUB 3, que recuperem un edifici patrimonialment protegit que cedeix l'Ajuntament de Manresa per encabir tot aquest increment d'activitat. Per tant, no simplement és molt bona notícia de l'entitat federada, com dèiem, per la universitat, que diu que ho és, sinó també pel creixement que estan fent les dues ciutats amb el projecte universitari. Per tant, això és molt positiu. Sí. La Universitat de Vic, ja el rectorat en aquest cas heu canviat, us aneu adonat a un edifici emblemàtic de la ciutat de Vic. Sí, exacte, reconstruir d'alguna forma, restaurar el que era la Casa Convalescència, era un edifici que s'està caient, literalment, i que s'ha fet una restauració extraordinària, molt, molt austera, però que ens permet sortir, no? Vull dir, a mi, vista en perspectiva, hem sortit d'aquest campus on estem avui, ens hem expandit per la ciutat amb la Casa Convalescència, Can Bauman, on estem fent també formació professional, la Farinera. Vull dir, la Universitat de Vic s'ha anat expandint per la ciutat al mateix temps que tenim presència, igual que en el campus de Manresa, amb moltes coses de la ciutat, jo què sé, el Sant Tomàs, el Patronat d'Estudis Osonencs, l'Ateneu, el Museu Diocesà, en tots aquests òrgans, en els òrgans de govern també hi ha gent de la Universitat de Vic. Vull dir que hem sortit plas així, no? I després Manresa, on també la presència del campus de Manresa a la ciutat és importantíssim, i després altres presències que tenim, doncs, a Manlleu, on tenim un grup de recerca, a Olot, on fem formació professional, a Granollers, on fem un grau d'enginyeria d'automoció i formació professional també. Vull dir, hem fet la... És com un atac d'oli que s'ha anat escampant, i jo crec que això és molt sa pel territori, i és molt sa per la pròpia universitat. És evident, senyor Casals, que sí. Tenir una universitat vist, en aquest cas, és el món empresarial, i a més vostè, que com a president de la Cambra de Comerç, doncs pot parlar, no en nom, però sí com sap vostè quina és la problemàtica que pateixen els empresaris, és un luxe tenir una universitat en aquest sentit, no? Evidentment. Primer deixem fer-te un apunt previ que no ha sortit i penso que ha sigut un factor molt important, que també és molt important empresarialment. O sigui, jo crec que aquesta fusió, que es va portar molt bé i ha acabat sent un èxit, també hi va haver un element que la va facilitar molt, que va ser que fa uns quants anys es van decidir de fer una infraestructura que és l'eix transversal, i a més finalment es va desdoblar, que això ha facilitat i ha apropat molt més les comarques, i per tant aquestes coses són essencials perquè el país es cohesioni. Diguem-ho, que tant, aquesta esquena que hi havia s'ha anat canviant. No tan sols a nivell universitari, sinó a nivell comercial, a nivell empresarial, industrial, etc. S'han obert uns ponts que no existien o que eren molt petits, ara s'han fet molt amples. Això ha facilitat moltes coses. Llavors, anant a la teva pregunta, és evident que tenir una universitat és un luxe, i a Manresa, que en tenim tres, encara és més luxós, perquè a més de tenir la Universitat Central de Catalunya, tenim la UPC i també tenim la Universitat Oberta de Catalunya. Per tant, en aquest sentit, des del punt de vista empresarial és molt important per molts motius. Primer, perquè el jovent, quan són a la ciutat, doncs també donen molta vitalitat. Reactiven el comerç, reactiven l'oci, això ja dona molta vida. Però també, evidentment, des del punt de vista empresarial, que necessitem gent preparada, tenir àmplies possibilitats i diferents ofertes
de formació i que, a més, amb aquesta federació o fusió, o digueu-ne com vulgueu, doncs, també s'ha ampliat l'oferta de productes que s'ofereix doncs, de formació, doncs millora la capacitat també de competitivitat de les empreses. I això també és molt important. Per tant, doncs, evidentment, és una aposta a la qual nosaltres ens hi vam afegir des del primer moment i que sense deixar de ser, anava a dir crítics i no és la paraula, però vull dir, sense necessitat de dir les coses poden fer millor i anem suggerint idees per anar progressant i anar fent coses, doncs, perquè no ens podem quedar contents de que ja ho hem fet tot, sinó que hi ha molt camí per recórrer, doncs, evidentment, pel teixit empresarial d'una comarca, i entenc que a Osona passa el mateix, doncs, el Bages, doncs, ens és molt favorable, doncs, tenir la universitat a la vora. Jo sóc d'una empresa industrial i l'altre dia ho comptava, doncs, més del 25% de la plantilla són universitaris, i això que és una empresa industrial. L'altre 75% ve més aviat del món de la formació professional, que és un altre pilar essencial. Per tant, si parlem de universitat d'empresa, doncs és un pilar important, i el segon que pot sortir tangencialment és el de la formació professional. Diríem que també alguna de les coses que ha canviat els darrers anys és l'apropament entre la formació, sigui universitat, sigui qui sigui, amb l'empresa, no? Vull dir, diguem que les necessitats de les empreses potser s'hi adapta més ara a la formació. No és tan sols la formació, la formació és molt important, evidentment, o sigui, tenir planter ben format per poder incorporar les empreses, això és molt important, poder fer formació contínua també és molt important, però les universitats no sols fan formació, fan altres coses. També, per exemple, les que són tecnològiques fan transferència tecnològica, i llavors fer-la en el món proper doncs, també és molt important, o sigui, tenir aquesta disponibilitat de transferència tecnològica amb la facilitat d'estar a la vora i de poder dialogar dia a dia, això també és molt important. I per tant, doncs, hi hem de ser i hem d'anar demanant també doncs, que hi hagi coses que potser doncs, hi ha inèrcies que fan fer-ho d'una manera que avui en dia no és la més adequada i que no s'adapta als ritmes que demana l'empresa doncs, també per la col·laboració, aquesta cooperació necessària, doncs ho hem d'anar ajustant. Ens veiem a Ripoll, que comença al revés. El senyor Casals deia que l'eix havia obert bastant i havia fet canviar. Jo diria que a la inversa és igual, no? Vull dir, Ripoll sembla que ho tenim molt més a prop que no pas fa uns anys. Home, Ripoll, evidentment, des del punt de vista de comunicacions ha millorat moltíssim, i això és una realitat, vull dir, perquè avui per avui en 20 minuts vull dir, estàs a Vic i en 45 minuts a Manresa, vull dir, per tant, jo diria que la comarca del Ripollès, per dir alguna, la comarca del Bages, eren dues comarques totalment oposades, vull dir, que quasi ni ens coneixíem, no? El primer tema, comunicacions, això és bo. Segon tema, tot el que sigui tindre massa crítica, com deia el rector, jo crec que això és important. I a veure, nosaltres som molt més modestos que la universitat. Nosaltres som una fundació privada, que fem formació professional, bàsicament gràcies a un senyor que es deia Eduard Soler, que és un dels fundadors de Soler Palau, que en el seu moment va deixar el seu llegat orientat bàsicament en aquest tema. A formació professional mecànica, elèctrica, mecatrònica i tota aquesta història. I nosaltres què intentem? Home, intentem dintre del que és formació professional ser capdavanters d'una formació professional diferencial i de qualitat, amb valors afegits diferents del que és purament els programes lectius, o sigui, la gent que amb nosaltres està fent mecatrònica fa un tercer curs en el qual fa assignatures de gestió, màrqueting, logístiques, etcètera, etcètera, amb un objectiu únic, o sigui, el nostre client és l'empresa, com deia ell, o sigui, per tant estem formant gent que quan arribin a l'empresa tinguin el coneixement global específic per un cantó i global suficient com perquè tinguin una integració molt fàcil a l'empresa, no? Vam ser pioners en tot el tema de formació dual, amb això tenim una experiència important, a l'època de la consellera Rigau una mica dit, ens va dir, vosaltres comenceu la dual, fantàstic, pues, sense recursos, pues, ja us en sortíeu. I la realitat és que, com deia abans, el nostre target quin és? El nostre target és formar professionals que siguin útils i que s'integrin molt ràpidament al món de l'empresa. En aquest moment nosaltres estem treballant de provins amb 60 empreses industrials, de les comarques Osona, Ripollès, Bages, etc etc. Inclús tenim alumnes i versemblant de Lloret de Mar, que els hi facilitem tota una sèrie de coses, no? Però el quid de la qüestió aquí és que com que estem molt a prop de l'empresa,
captem molt bé el que l'empresa necessita. Llavors intentem fer dintre del que puguem uns programes específics perquè aquesta, la integració d'aquesta gent al món de l'empresa sigui ràpida, important i eficient, bàsicament. Podeu entrar, qualsevol moment. Jo, això, continuant amb això, la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, és, i no és que ho digui jo, hi ha un estudi, l'últim estudi de l'ACO, l'Agència de Qualitat Universitària, ens posa la universitat número 1 amb ocupabilitat. Els nostres alumnes, el 90% es col·loquen en els 3 primers mesos i la resta en menys de 6 mesos. Diguem, això per què hi té a veure amb el tema aquest? Nosaltres som l'única universitat de Catalunya i probablement de tot Espanya que a tots els nostres graus, tots estan obligats a fer pràctiques. Tots fan pràctiques. Tots fan un període de pràctiques. Què vol dir això? Home, que s'han d'apropar a l'empresa, o qualsevol institució, doncs les infermeres de l'hospital o els fisios de no sé on, però bueno, els que fan enginyeria d'empreses d'enginyeria, els que fan empresarials d'empresa, etcètera, etcètera. Tots estan obligats a fer pràctiques i això els facilita un coneixement de la institució on han d'anar, institucions on han d'anar després molt gran, els entenen el funcionament de les empreses i això els facilita molt la feina posterior. Això, dit això, és un gran esforç, perquè és un gran esforç d'un servei que busqui empreses per col·locar doncs, 1.200 alumnes cada any, que no és fàcil. Després aquestes pràctiques s'han de tutoritzar, però els pots deixar tirats per dalt i els has de vigilar. Hem de tenir unes empreses que siguin receptives amb tot això, que moltes vegades està molt més fàcil, no tens una estructura... Vull dir, tot això és un esforç. Fins i tot, en alguns casos, hem adaptat horaris i forma de donar la classe per adaptar-se a l'alumne. Això vol dir aquesta proximitat que parlaves tu, vull dir que és importantíssima. Però jo voldria abundar, a part del tema formatiu, que és important, i tu ho has dit, i intentem cobrir totes les parts, no? Vull dir, la formació de grau, formació de màster, formació de doctorat i també formació professional. Nosaltres vam crear el campus professional per donar sortida amb aquesta formació professional de grau superior, en què exigíem sempre que fos dual, que no hi hagués una oferta ja existent, pública o privada, i que tingués coherència i continuïtat amb els nostres graus. Aquestes són les condicions. I això també ha resultat ser un èxit. Tenim campus en aquests moments a Olot, a Vic, a Manresa, a Granollers... Sí. Per tant, això també va funcionant. Però la universitat té 4 missions: la docència, la recerca, la transferència de coneixement i el desenvolupament social i del territori. La recerca també hem fet un gran esforç, i el Valentí ho feia esment abans, vull dir, en relativament poc temps, hem construït un sistema de recerca molt potent, molt potent, i això també ha ajudat a aquest tercer punt, que és la transferència de coneixement, que és el que l'empresa et contracta aquests serveis. I el desenvolupament de la societat em posa, em dona peu a parlar de la universitat com a empresa. És que la universitat és una empresa. Nosaltres en aquests moments tenim, si sumem els dos campus, ens anirem segurament a quasi 1.000 treballadors, per fer nombres rodons, entre professorat, docent i investigador i personal d'administració i serveis, vull dir que tenim 1.000 persones treballant, que donen serveis, però que a més compren coses, i viuen a lloc i utilitzen no sé què. Per tant, l'impacte d'aquesta empresa, que és la universitat, en el territori, és molt potent. Jo crec que això a vegades es perd una mica de vista, que és una empresa que a més genera molta activitat i recursos, i compra coses, i fa
construeix coses, eh? el tercer edifici d'allà, els d'aquí contínuament assemblen, vull dir que dona un moviment a la ciutat directe, indirecte e induït molt important. En aquesta línia, jo crec que moltes vegades es parla d'un cert tòpic que les universitats viuen d'esquena a l'àmbit empresarial o l'àmbit social, és un tòpic que és molt recurrent, no? Dir, les universitats són excessivament teòriques, però bueno, és evident que no és així, no? Seguint aquest fil conductor que deia el rector, nosaltres tenim línies de treball amb el tema dels alumnes de grau. Tots els alumnes de graus han de tenir una activitat d'àmbit pràctic amb el seu pla d'estudis, per tant tenen un contacte directe amb allò que succeeix realment a la praxis. Nosaltres teoritzem sobre el contingut, però la praxis és la praxis, per tant aquest és un element. Tot el tema de formació continuada, postgraus i màsters que cada any anem desenvolupant, això vol dir que estem formant aquelles persones que ja estan treballant a l'activitat professional, no? I el tema aquest que deia la recerca de transferència de coneixement. Sense oblidar aquest element que em sembla importantíssim, la universitat com a empresa. És a dir, el rector feia referència al volum de les persones contractades de forma directa o indirecta, però el volum en quant a pressupost, o sigui, les institucions potser rondem els 45 milions de pressupost aquest any, no? Que és molt cèntim, el PIB, no? Que genera aquesta pròpia empresa a l'àmbit territorial és molt important. Per tant, hauríem de ser capaços ja d'anar trencant, no?, aquest tòpic de dir és que les universitats, no?, estan d'esquenes a aquella realitat que realment succeeix. Sí, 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 és veritat, crec que ha canviat en els darrers anys, en aquest sentit. I molt. Molt. Sí. La realitat actual, l'actual, jo crec que ha de trencar ja aquesta realitat. El mateix exemple que dèiem de les formacions duals, no? La formació amb els cicles formatius, anys enrere no hi havia aquesta dualitat. Per tant, l'alumne anava a estudiar, no?, i després es desenvolupava la seva activitat en el camp professional. Bueno, ara no, ara hi ha la possibilitat aquesta de que l'alumne estigui formant-se i a la vegada estigui fent, no?, un àmbit pràctic retribuït a l'àmbit empresarial. Per tant, a mi m'agradaria que una de les conclusions que poguéssim quedar és dir, les universitats no estem visquent de cara d'esquenes a l'àmbit empresarial, sinó que al contrari, estem treballant de forma conjunta per fer els dos àmbits cada vegada millor. Bé, doncs nosaltres, a veure, des d'un punt de vista molt més modest, perquè clar, les dimensions són realment diferents, no? Perquè jo tota la meva vida he estat en el món industrial, vull dir, món industrial d'una certa dimensió, no? Això que dieu vosaltres, avui per avui, jo crec que està molt més conciliat que fa 8 anys enrere, per dir-ho d'una manera. Des del món de l'empresa, la universitat es veia com una cosa llunyana, com una cosa acadèmica, etcètera, etcètera. Afortunadament, jo crec que en aquest país, avui per avui, això ha canviat d'una manera radical, no? Des del punt de vista nostre, que ja et dic, som com una espècie de formigueta que anem treballant per allà, home, nosaltres estar al costat de la Universitat de Vic ens ha ajudat moltíssim, o sigui, amb els convenis que hem tingut, amb el recolzament que hem tingut. O sigui, nosaltres vam lluitar moltíssim perquè la formació professional, el primer títol de mecatrònica, jo recordo que vam anar a Madrid, no en tenien absolutament res, i els hi posàvem com a exemple, escolti, que a la Universitat de Vic hi ha un grau que es diu mecatrònica. Per tant, lo lògic és que formació professional, d'alguna manera, també tinguem l'opció de que tinguin accés a empalmar amb la Universitat de Vic, no? Des d'un punt de vista de ciutadà del Ripollès, home, tindre una universitat potent central, això ha canviat el territori, eh? Vull dir, sense cap mena de dubte, no? La reticència de les empreses, home, jo crec que les empreses avui per avui, quan han tastat una mica el tindre gent dintre, és un sistema de selecció, eh? Vull dir, tu tens un estudiant durant 2 o 3 anys, el veus, el tuteles, o sigui, és bidireccional això. Per l'empresa és un avantatge, que també a vegades costa de convèncer-los que és un avantatge, i per l'altre cantó, a veure, pel propi estudiant, a l'accés a la seva vida professional des del punt de vista de relació, d'entrar dintre d'un lloc, de no conèixer ningú i de saber una mica com funciona l'entorn, això és un avantatge important, no? Per tant, jo crec que com a país, home, hem fet un pas endavant en aquest tema. Abans ho apuntava el senyor Casals, que ja vostè ha anomenat un tant per cent de treballadors que tenia la seva empresa, sí, sortits de la universitat. Sí. Els empresaris en general poden tibar de la, és a dir, les places que puguin tenir de cobrir en molts camps, la universitat els pot servir en moltes... Hi ha camps que no. Hi ha camps que no. Hi ha camps que no. O sigui, aquí tenim un problema, jo diria, de país, tant a nivell de formació professional com a nivell universitari, de que de vegades ens costa orientar els joves a que escollin alguna cosa que els doni un futur garantit
o com a mínim més fàcil d'introducció en el món laboral. Llavors és cert, també passa amb la formació professional i passa amb algunes universitats, la majoria de segons quins estudis que hi ha molta demanda, doncs que la col·locació és quasi bé immediata i de vegades molts alumnes fins i tot es col·loquen abans d'acabar el grau i això moltes vegades és un problema, perquè llavors fins i tot n'hi ha que no acaben ni no es treuen el títol del grau. I això crec que a la llarga és un problema. Però sí que és cert que hi ha molts graus en aquest moment que tenen més demanda d'alumnes que no pas els que pot donar el conjunt universitari català. Llavors, dic, el problema és una cosa que a l'era de la comunicació que estem ara, com és possible que no siguem capaços de fer arribar aquesta informació a aquesta canalla jove, que estan més hipercomunicats que ningú? Alguna cosa estem fent malament en aquest sentit. Això és un problema tant d'ensenyament i d'universitats com d'empreses. No som capaços d'orientar-los o donar-los aquesta visió de dir, escolta, si vas per aquí ho tindràs més fàcil que si vas per allà. Ja sé que aquesta carrera pot semblar més difícil, però després tens un futur molt més afalagador o té molta més projecció. Això no som capaços de transmetre aquest missatge. O potser sí que es transmet, però hi ha un missatge oposat, que és el tarannà que en part ha agafat part de la joventut de la societat, és de buscar la comoditat. Hi ha coses que donen la sensació que requereixen més esforç del que estic disposat a donar. I això també és un altre aspecte que hem de saber treballar amb el nostre jovent, perquè si no seguirem tenint aquesta dualitat de tipus d'ensenyament que dona gent col·locada quasi bé abans d'acabar els estudis, i altres tipus de formació o de no formació que eixamplen les cues de l'INEM. No té sentit això. Alguna cosa falla. Això que deia del jovent, jo diria, a vegades parlant amb jovent que demanes quina carrera fas i et diu faig aquesta perquè és la que està de moda, és la que s'apunta a tothom, no? Jo crec que has tocat un dels temes de direcció acadèmica més complicats que hi ha. Perquè, a veure, nosaltres tenim dues demandes que són clares, vull dir, la demanda de l'empresa, de les institucions, vull dir, pot ser empresa industrial o de serveis o, hospitals, escoles, una demanda de la societat. I després la demanda d'alumnes que volen fer determinats graus. I no lliga. No lliga ni encara, perdó. No lliga. No lliga. Escolta, hi ha carreres que aquí les tenim plenes i els diria, escolteu, no ho feu perquè no trobareu feina d'això. Està molt bé, dit això, està molt bé tenir una formació universitària. Sí. I val a dir que els joves universitaris tenen una taxa d'atur que és exactament la meitat de la resta d'alumnes, de joves no universitaris. Per tant, alguna cosa va. Per tant, això ja és bo. Però, bueno, per altra part, tens una demanda d'enginyers, per exemple, enginyers i enginyeres, que no hi ha manera. Hi ha una demanda enorme de les empreses i els alumnes no ho fan. Per què? És que és complicat. Jo soc enginyer industrial i a més vaig estar col·laborant amb el Col·legi d'Enginyers per dues coses. Un, per fer que hi haguessin més vocacions d'enginyeria, i després una altra que també és preocupant, de que entrin més noies a fer enginyeries. No? Doncs no hi ha manera. No? Vull dir, saps que es diu, jo no sé si és cert, però probablement sí, vull dir, quan als Estats Units feien unes sèries d'advocats o no sé què, doncs hi havia més gent que volia ser advocat, o la gent que volia fer sèries de metges, doncs hi havia més vocacions de metges, ara doncs potser sí que potser tindrem que fer amb TV3 un acord i que ens facin els enginyers del barri o alguna cosa d'estil, i que gent guapa que van així, que demostrin que... Però hi han coses tan curioses i tan difícils de gestionar. Jo et posaré un exemple. La Politècnica de Catalunya fa anys tenia la llicenciatura d'informàtica. 50% eren noies. Algun cerebre brillant se li va acudir canviar el nom, i no van canviar el programa d'estudis, i van posar enginyeria informàtica. El 50% va passar al 5%. Les noies, al sentir enginyeria, se'ls hi posaven els pèls damunt.
jo des d'aquí voldria felicitar, agrair i estimar molt a les noies que fan enginyeria, perquè a més crec que és una professió molt maca, i els hi voldria encoratjar que, ostres, que no és tan difícil, que és molt agradable i és molt... No sé què, però això, al final és un problema de comunicació, penso jo. Els que sou professionals del tema heu de solucionar, és un problema de país, això. Ens hi matem fent de... Mira... Escolta, ho conec molt bé, ho conec molt bé. Ho he de dir perquè des de la cambra coneix, hem fet moltes coses. Ah, heu fet moltes coses. Mira, nosaltres tenim tertúlies de literatura científica. 30.000 històries que venen els alumnes de batxillerat, fan uns treballs d'enginyeria, en el fons, sensacionals. Dius, escolta, tota aquesta gent que passa els tallers que fem, no sé què, però al final no venen. No venen. És que és, la realitat és tossuda a vegades. Jo crec que ens estem plantejant les lògiques nostres. Sí. Però no les lògiques del nano de 18 anys, no? I tu què vols estudiar? Hòstia, moltes vegades l'orientació a la moda, o què fa un company. Avui en dia la gent que selecciona les carreres universitàries ho selecciona per molts ítems, que no són els nostres ítems. És que la carrera d'enginyeria, no, la mecatrònica, té una sortida professional extraordinària. Mecatrònica, no? Diu, això què és? Sona molt estrany, però igual no li crida l'atenció. Llavors acabem fent, per exemple, fisioteràpia, que dius, home, la demanda de fisioterapeutes a Catalunya està molt... No? Qui diu fisioteràpia diu d'altres carreres, però en canvi la demanda molt elevada. Per tant, jo no crec que sigui un problema d'informació que puguin tenir els alumnes, perquè avui en dia, a part del saló d'ensenyament, que abans sí que tenies que anar al saló d'ensenyament a saber què es feia, avui en dia l'entres per internet i qualsevol tipus d'orientació universitària la tens. El que passa és que a nosaltres ens dona la sensació que les lògiques de l'alumne de 18, 19, 20 anys pot respondre molt a la demanda que nosaltres tenim o a les lògiques nostres. I com deia el rector, és que no coincideix. Les expectatives que té el món empresarial sobre la demanda que té no lliga amb la demanda que tenim dels alumnes. I al final hi ha una pregunta que ens fem moltes vegades les universitats. L'oferta l'hem de fer pensant en les sortides professionals o l'oferta l'hem de fer pensant en les demandes dels alumnes que volen accedir al camp universitari? I és evident que avui en dia les orientem, no?, a la demanda del camp universitat. Sí, home, és que si no tindríem les aules buides. Cada la porta. Seríem molt moderns, però no tindríem alumnes. Sí, com a país, hauríem de buscar l'estratègia d'aproximar-ho, això, eh? Sí. Perquè, si no, tenim un problema de futur i de present, eh? Però, Pere, jo, amb la llei del rector, jo no sé com fer-ho, eh? No. No, és que no és cosa ni de les universitats ni de les empreses, és un problema de país i per tant és un problema que hauria d'entomar el govern i posar-hi especialistes, entenc jo, vull dir, perquè és un problema que es planteja en molts països i al final, insisteixo, és un problema de comunicació, o sigui, no de donar informació, informació n'hi ha molta, avui en dia estem sobrats d'informació, el problema és que la informació precisa arribi a les persones que la necessiten i de la manera que la poden captar. I això, per tant, és un problema que se'ns escapa dels que no som professionals d'aquest tema. Si em permets, és que vam una mica més lluny. No és tant un tema d'informació, sinó que és un tema de canvi d'actitud. I això va molt més de calat. Posaré un exemple. La creació de start-ups en l'àmbit tecnològic. Hi havia algú que deia, escolta, molt mobile capital... congrés i no sé què i tal i qual, però resulta que aquí s'ensenya tot. I quantes start-ups han sortit? 4. No, ara no. Ara n'hi ha moltíssimes, però ha tingut que passar un temps. Sí. Per tant, jo crec que anem bastant pel camí. Vull dir, sí que crec que hi ha una política industrial que s'ha de desenvolupar més també en el país, en general, jo crec que en els darrers anys la indústria també va perdre, ara si entrem en l'àmbit industrial. Però vull dir que hi ha un decalatge fins que la gent entén, home, que potser sí que és interessant fer una start-up tecnològica i per fer això necessito tenir uns coneixements tecnològics que si no... que aquests se'ls he de treure de la universitat, no els trobaré d'un altre lloc, no? Jo sóc una persona optimista per naturalesa, per tant probablement m'equivoqui molt, però és probable que, és a dir, el que vull dir que aquestes dues demandes tenen una distància amb el temps gran i que jo crec que amb la mesura que el país es tecnifica més, Catalunya és el país que fa més exportacions de caire tecnològic de tot d'Espanya,
hi ha més tecnologia incloïda. És a dir, amb la mesura que aquesta demanda vagi creixent, jo crec que s'anirà traslladant a l'altre. Perquè, home, sí que és així com probablement no era tan sexy, per entendre'ns, eh? Vull dir, anar amb una cadena de muntatge d'una empresa per veure com es feien televisors o el que vulguis, eh? Una cosa així. Home, una start-up tecnològica, no sé què, té més, sí, però, té més cosa, no? Vull dir. Sí, però pensa, a veure, des del meu punt de vista, vull dir, jo crec que tu tens raó, vull dir, el mig plaç i el llarg plaç ja porten les coses al seu moment. A veure, nosaltres som formació professional, per tant, en aquesta definitiva tenim un desavantatge important per començar a competir amb la universitat. I aquí hi ha un problema, diguem, d'estructura familiar i de pensament del que pensa l'estructura familiar. Jo puc parlar per mi, eh? Jo tinc quatre fills, quatre universitaris, que està molt bé, eh? Perquè és la formació global i d'alguna manera o altra, home, quan més formació tingui la gent, millor, no? Estem parlant del segment per sota, que és formació professional. Nosaltres tenim un nivell d'ocupabilitat del 99%. Nosaltres no podem donar alumnes a les empreses perquè no en tenim. Si és de clar, així de senzilla, aquest any, empreses usuals, escolti, em pot enviar dos alumnes? No. Segon tema, a l'accés de les senyores o senyoretes en el món de la mecànica mecatrònica. Jo estic d'acord amb tu, s'ha de fer una sèrie. Sí, jo crec que encara les dones tenen la idea de que un mecànic és un senyor que va amb un mono, amb les mans brutes, vull dir, avui per avui no és així, és que tu estàs programant, és tot soft, vull dir, és una sala impòluta que tu tens tota una sèrie de variables i el que estàs fent és programar les màquines, no? A veure, nosaltres tenim 2% de públic femení que entri, el qual és una pèrdua de competitivitat pel país, així de clar, així de senzill, perquè la capacitat la tenen, sense cap mena de dubte, no? Com es canvia això? Con el tiempo, com dius tu, això sí, per un cantó, no? I per l'altre cantó, home, com orientem en els nostres joves de que tu tens una formació professional que tu que et permet ocupar-te d'una manera immediata amb un nivell de salari medio alto, perquè estem parlant de la piràmide, la primera piràmide, diguem, és enginyeria, però la segona piràmide és tota aquesta gent que es necessiten les empreses, que hi ha hagut un forat importantíssim, perquè amb tota la reestructuració industrial, tot el que són encarregats, etcètera, etcètera, camps de producció, la meitat són els que van desaparèixer per prejubilacions, i ara hi ha un gap aquí de 3.000 pares de narices. I a les empreses industrials ens trobem que aquest tipus de persones no els tenim. Quan tu has de traslladar una línia industrial a Taiwan, a Hong Kong, a no sé on, acabes enviant l'enginyer, que no és la seva funció, eh? O sigui, l'enginyer està per altres coses, està per planificar la planta, però no per traslladar tota una línia de producció i posar-la en marxa, no? Llavors, aquí hi ha un forat, però de 3.000 pares de narices. Com els hi fem veure als nostres joves i joves de que tenen una oportunitat immillorable, no? I també, com dius tu, home, probablement la indústria no està de moda. O sigui, l'estructura industrial d'aquest país, Catalunya i Espanya, ha tingut una baixada els últims 10 anys de 3.000. Amb tota la deslocalització, la Genet, ui, aquí fàbriques no en quedaran. A veure, si mireu números, això no és veritat, eh? La realitat no va per aquí. O sigui, en aquesta època de crisi, en aquesta època de crisi, el que ha fet el percentatge del PIB industrial és augmentar. I en aquest moment, sí, sí. Permeto discrepar, però bueno. No pots discrepar, perquè això són números de, sí, que sí, estan, sí, són números, estan publicats arreu, i el que és a nivell europeu, s'han posat a l'horitzó 2020, que ja hi estem arribant, que el PIB industrial de cada país i el promís europeu sigui el 20%. Catalunya ja l'hem superat. Ja l'hem superat. I les nostres comarques, les nostres, el Ripollès no estic segur, però el Bages segur, i Osona també, estem per sobre, que el Bages estem per quasi bé el 40%. I Osona jo crec que no està tan amunt, però déu-n'hi-do. Per tant, s'ha de dir que som comarques, almenys Osona i Bages, industrials, plenament industrials.
I això, a més, això ha crescut en percentatge. No en valor absolut, és una altra història, però en percentatge sí. Sí. Perquè tot ha fet una davallada, però la indústria no ha davallat tant. Estic d'acord. I al final és el que ha suportat, perquè això, aquesta competitivitat que intentem treure també, doncs, entre altres coses, doncs, amb persones ben formades que venen de la universitat, ha permès a moltes indústries sortir a l'exterior molt més del que sortien fins a llavors, i per tant, doncs, en aquest aspecte s'ha de dir que amb això és positiu. S'han perdut llocs de treball, s'han perdut, però a nivell de PIB estem a uns percentatges alts. Jo no em resigno, almenys des del meu punt de vista de responsabilitat com a cambra de comerç, que això segueixi creixent, perquè penso que és una bona base. No hem de pensar només en la indústria, però sí que és un bon arrossegador, i per tant l'hem de fer servir. Això arrossega tots els altres sectors. Estic d'acord, però els números diuen el que diuen, no? Llavors hem de definir el que és indústria a partir d'aquí, no? Jo em referia a la indústria tradicional metalmecànica, per entendre's, vale? Ah, bé, això és una altra cosa. No, clar, si tu o sigui, la indústria en general, sí. Si parlem d'indústria, clar, la indústria agroalimentària, la indústria química, farmacèutica... No, jo em referia a la indústria clàssica, com la coneixem, quan definíem empresa industrial, és aquella que fabrica components determinades o conjuntos determinades. Sí, sí. No? Avui per avui, a veure, la indústria és tot, eh? Sí. L'agroalimentària, la indústria primària, hi ha tractors, hi ha no sé què, hi ha... O sigui, des d'aquest punt de vista estic d'acord. Doncs el Bages de Catalunya hi ha tres pilars industrials molt importants. Un l'has dit, és l'agroalimentari. És importantíssim. Un altre que és molt important és el químic, però un altre que segueix sent molt important és l'automoció. Per suposar. I l'automoció porta moltes tecnologies, però molt bona part de la metàl·lica. Derivades, no, està clar. I llavors hi ha fabricants d'automoció, però hi ha moltes empreses auxiliars de Tier 1 i altres nivells de producció d'automoció. O sigui, això està clar. I a Osona això ho desconec. Crec que l'automoció no pesa tant, però el Bages és un pilar de la indústria. No és l'única, però és un pilar. I tenim empreses... importants. L'altre dia estava amb la gent de Ficosa, sí. Amb els Pujol, que és una empresa impressionant, amb una capacitat d'innovació i d'anar-hi 10 anys per davant que moltes empreses de fora envejarien. Hem de vigilar si els que tenim responsabilitats no tenim clares aquestes idees, no ens posem d'acord, i per tant jo crec que ha de ser una cosa de país. Ens hem de posar d'acord on hem de focalitzar l'atenció, i per tant després haurem de treballar com traslladem a la societat, doncs, que aquí hi ha oportunitats, i per tant animar la gent a que s'apunti amb aquestes oportunitats que el país necessita per també ser més competitiu i tirar encara més endavant. Aquest problema no és exclusiu d'aquí, eh? Vull dir, a Alemanya s'hi troben, que vostè aquí, per exemple. Ho apuntava abans amb el tema de problema de país. Clar, què passa? Que cada 4 anys, diguem, hi ha canvi de consellers, uns porten una política... O abans. Uns porten una política, segueix per aquell camí, canviem de govern, canviem de gent, canviem de conseller, aquell aporta la seva, torna a haver canvi. Potser s'hauria de crear un model que hi hagi de conseller, faci el que s'ha de fer. Això és claríssim. Però estem fent just el contrari. Cada un d'ells fa el seu pacte. Cadascú fa el seu. A Catalunya tenim un exemple extraordinari amb això. Fa 15 anys aproximadament, o una mica més, el conseller Mascolell va crear els centres de recerca. Aquests centres de recerca actualment són uns centres extraordinaris. Què va fer? Els va desregulitzar, els hi va donar recursos i els va fer competir amb gestió privada. Una perfecta combinació de partenariat públic i privat. Vull dir, recursos, poca regulació, gestió privada, molt rendiment de comptes, molta exigència amb això. Actualment, els centres de recerca que hi ha a Catalunya són un exemple per la resta del món. Cap conseller dels que va venir després ho va tocar, això. Ningú ha tocat el CICREA, però en canvi, ningú ha aprovat els cercles dels centres. Però això és veritat, però això és la primera part del problema. No, no, i ve la segona part. No, la segona part... Que és la transferència. Exacte, no, la segona part... I aquí no ho estem fent bé. No, per què? Que és on aniria jo. Les polítiques d'innovació, convertir la recerca, ho diu un amic meu, convertir la recerca en viva,
Jo dic és un altre, exacte, no, el cash flow requereix d'uns altres mecanismes. Requereix, home, per un cantó, un actor, que és l'empresa, que pot ser empresa pública, privada o concertada. Això tampoc es podria fer, també. Però el que vull insistir és que les polítiques d'innovació sí que han canviat amb cada conseller, el que deies tu. Sí. Vull dir, cada govern sí. ha fet unes polítiques d'innovació diferents, amb el qual un bullit. Així com amb temes d'internacionalització, de qualitat, de recerca, s'ha seguit sempre la mateixa política, o més o menys, però amb l'altre s'ha anat canviant. No ho sé, això ens hauríem de mirar. Al final jo crec que estem d'acord que s'hauria de definir un model que perdurés amb el temps, que fos suprapolític, per tant que les universitats, els àmbits empresarials, els àmbits socials, estiguessin d'acord què hauríem de fer durant els pròxims anys sense tenir a tocar. Cas paradigmàtic, el desenvolupament dels campus professionals, per exemple, a Europa, no? Durant la dècada dels 80, inicis dels 90, es va començar a créixer els alumnes que anaven a fer formació professional respecte a l'alumne universitari que baixava. En aquí fa molts pocs anys que hem detectat aquest model. No? Sí. Des d'aquí el que no feia estudis universitaris, era el germà pobre. En canvi, a Europa, a l'Alemanya, que és paradigmàtic, no? va apostar decididament per el cicle formatiu de grau superior com un element professionalitzador per emmarcar-se dintre de l'àmbit de l'empresa. Sí. Això no ho hem fet nosaltres. Per tant, definir un model del que hem de fer independentment del polític de turno, no? alienats tots de cara a aquesta... Sí, a més tenim qüestions mentals molt encasillades, que ens costen. Al final hem fet una llei de formació professional dual, però hem copiat la idea, però no la manera d'executar-la, per exemple. I això tampoc té sentit. O sigui, si Alemanya, Àustria i tot això els hi funciona molt bé, i al final els que garanteixen la qualitat d'aquest sistema és el món empresarial. Per què a Catalunya la qualitat d'aquest sistema l'ha de garantir ensenyament? No és el nostre cas, eh? Ho dic. No, després, evidentment... Lamento. Cadascú en el seu... Sí, però vull dir que la gestió de tot plegat en aquest moment... Que sí, que sí. ...està donant la garantia. Jo també el conec bastant bé, el món de la formació professional. Sí. Tinc un càrrec que em dona peu a ficar-me en molts llocs i em dona moltes responsabilitats. I a part de la universitat, doncs, al Bages tenim la Fundació de la Satània, que es va inventar fa 30 anys, per fer una cosa que en aquell moment no feia ningú, que era pràctiques d'alumnes amb empreses, i de manera regulada. I vam fer uns protocols que al cap de 3 anys o així la Generalitat els va adoptar i va crear el seu sistema de fer les pràctiques que es feien fins ara abans de l'aparició de la dual. Doncs vull dir que tenim una llarga experiència i sabem com funciona tot això. I per tant, jo hi crec fermament, perquè ja dic, estem en un... No, jo només un segon, jo amb, sí. això, amb això també, evidentment, nosaltres tenim un avantatge, que som fundació privada. Per tant, a part del programa lectiu, el resto lo complementamos com un espaguet. Ens queden 2 minuts, ja sé que és molt poc temps, però era un tema que també volia treure. Això de què es parla tant de la fugida de talent, és veritat? Tenim talent? Com està aquest tema? Tan breu com pugueu. No, jo diria que al revés, vull dir, en determinats àmbits, a Catalunya són captadors de talent. Sí. Captadors nets. Jo crec que la indústria en concret està oferint llocs de treball interessants per al talent, però no sempre. De vegades hi ha indústria massa petita que no pot oferir segons quin talent i és difícil de retenir-lo, però en general hi ha bona oferta. A nivell de recerca, doncs, quan s'hi van posar recursos es va treure talent, quan s'han tornat a retallar recursos, perquè s'ha fet una certa retallada de recursos, hi ha hagut una part de talent que també ha tornat a marxar. Però jo crec que aquest talent que és d'aquí que marxa fora, algun dia el farem tornar i sí, no, per tant portaran un bagatge i un aprenentatge que el sabrem aprofitar. Hem de ser optimistes com el rector. Jo crec que som tots molt optimistes. En tot cas, la crisi aquesta del 2006-2014 ha fet fugir possiblement més talent del que ens semblava. El que hem de ser capaços ara és de ser captadors de talent i estem millor. Molt bé. Jo penso, jo estic amb la línia de que aquest és un país en general que inverteix molt poc en I+D, que dona pocs mitjans a la gent que té talent, i realment la gent que té molt talent i que està en el top 10 dels estudis universitaris en general marxa. Molt bé, doncs el temps se'ns ha acabat. Agrair la presència del senyor Casals, del senyor Muntanya, del senyor Valentí i del senyor Ramon.
aquí en aquest debat que hem parlat de formació, hem parlat d'universitat, hem parlat d'empresa, i m'agradaria, abans d'acomiadar-me, espero que no sigui l'últim programa que ve el rector, perquè com la majoria de vostès saben, està a la seva recta final, li queden uns quants mesos com a rector. Ell m'ha dit que està tan o més enfeinat que quan, com sempre, vaja, com però sempre. Espero que abans d'acomiadar-se Canal Taronja tinguem el plaer de poder comptar serà, amb la seva presència. Doncs serà un plaer i us dic que sí. I lògicament la de vostès també. Vostès, els nostres telespectadors, tan sols agrair-los la seva atenció i tornarem el mes que ve amb un nou Anem per Feina, que ja els avanço. El senyor Josep González, el president de PIMEC, serà el nostre convidat especial. Adéu-siau.